Hola gent, avui us explicaré com iniciar un treball de recerca. Ja ha arribat l'estiu, per tant us heu de ficar en marxa, ja hauríeu d'haver començat de fet, i si us queden alguns dubtes, doncs avui ho aclarirem. Com s'inicia el treball de recerca? Doncs per començar, la primera part seria la hipòtesi. La hipòtesi és què esperem que passi, quina és la predicció que fem en aquest treball de recerca, i junt amb els objectius inicials, que vindrien a ser quin és l'objectiu que té aquesta realització d'aquest treball de recerca, quines són les causes, també hem de sumar la motivació personal. La motivació personal és com una espècie de power up, una cosa que et dona força, que et permet ficar els teus interessos en aquest treball de recerca i per tant fer-lo més teu. Per tant, acostuma a ser més fàcil, més interessant i acaba sortint amb més bon resum. Després tenim planificar la recerca. En planificar la recerca em refereixo a què és el que voldreu buscar, què és el que voldreu utilitzar com a font. Podeu fer servir enquestes, podeu fer servir entrevistes, però no és la base del treball de recerca, serveix més aviat com un annex que no pas com el treball de recerca en si. Haureu de llegir llibres, haureu de buscar informació i després l'haureu d'analitzar. Precisament aquesta recerca, informació, és el que buscareu. Allà busqueu, trobeu la informació, l'aneu recopilant i després aquesta recopilació d'informació la analitzeu. Un cop analitzada, ja podeu fer la fase de síntesi i fins i tot redacció del treball de recerca. La fase de síntesi és ben bé això, tota aquella informació que hem agafat, que hem recopilat, que hem fet durant aquesta cerca, la sintetitzem. No la ficarem tota, ficarem només la part interessant o potser sí, si no s'ha fet gaire recerca i es necessita tota la informació que s'ha fet, no caldrà fer aquesta síntesi. Però sí que caldrà tenir les idees clares, les idees principals al mig. A partir d'aquí, farem el redactat del treball de recerca. I sobretot, una part molt important del treball de recerca serà la conclusió. La conclusió és, què en traiem d'aquest treball de recerca, què en traiem d'aquesta recerca, d'aquesta investigació, d'aquestes hores abocades en aquest estudi. La conclusió, a més, també l'hem d'enllaçar amb la hipòtesi i, per tant, si s'aplica o no s'aplica aquesta hipòtesi prèvia i les raons per les quals s'aplica o no s'aplica. Per tant, jo crec que ara mateix teniu una altra idea de què és un treball de recerca. Feu-lo vostre, és molt important. Si després a la presentació és més fàcil, si és més vostre que no pas algun treball de recerca random. I jo imagino que això ho heu entès. Entenc que ho heu entès, oi? Que és més fàcil si és el vostre treball de recerca. Sí? Sí! Espero que tingueu ara més clar com plantejar-vos el treball de recerca i que ho tingueu ja encapçalat, perquè estem ja al juliol i hauria d'estar ja bastant avançat. Aprofiteu l'estiu per fer recerca, per llegir, per fer entrevistes, per fer enquestes i al setembre posar-vos ja a redactar. Espero que us hagi ajudat. Ens veiem. Adéu.